en alguns que encara s'estaven tramitant, entenc que el ple previ a les vacances d'estiu ha estat en bona part una repetició del darrer ple ordinari del passat 26 de juny. Després de la revocació, en aquella ocasió, del punt on es proposava la modificació de diferents llocs de treball del personal de l'Ajuntament, en el ple d'aquest dijous, l'equip de govern ha presentat de nou els mateixos canvis, però en aquest cas fent-ho per separat, en lloc de sota en un sol punt com en el passat mes de juny. El resultat ha estat exactament el mateix i no ha prosperat cap de les sis propostes per ajustar la dedicació del personal de l'Ajuntament. Totes les modificacions han topat amb el vot en contra de tota l'oposició. L'altre punt d'interès han estat diferents modificacions parcials del POU. En aquest cas, el govern en minoria de Convergència i Unió ha estat capaç de salvar parcialment les seves propostes. Si bé no ha prosperat el punt referent a canvis en les tanques i mitgeres, en el cas del canvi d'ubicació de zones verdes, després d'una fragmentació del punt in situ per unanimitat, s'ha aprovat la reubicació de les zones verdes. En el primer cas, es tractava de l'intercanvi d'usos que s'ha fet al polígon 108 del carrer Joan Miró per donar als propietaris d'aquells terrenys més facilitats per a construir habitatges i passar la zona verda al passeig Mestre Alexandri. En la segona votació, s'ha aprovat la reubicació d'un triangle al polígon sud que s'està fent servir com a magatzem per part de l'Ajuntament, tot i que en el POM estigui destinat a zona verda. En aquest cas, s'ha traslladat la zona verda a uns terrenys al Poble Sec prèviament cedits al Departament d'Ensenyament per a construir-hi la sisena escola de Cardedeu. Aquesta darrera decisió es traslladarà al Departament d'Ensenyament per tal que comuniquin si volen fer ús d'aquella sessió. En el darrer punt de discussió del ple, s'ha aprovat també la creació de la Comissió de Seguiment de l'Estat de la concessió del Servei Públic d'Abastament d'Aigua. El Partit Popular i Gent pel Canvi han decidit no formar part d'aquesta comissió. Finalment, en el punt de pregs i preguntes, el PSC ha tornat a preguntar entorn possibles irregularitats en l'adjudicació de la gestió i el personal del cinema Verdi de Cardedeu per incompliment de la normativa de la Llei del Cinema i de les condicions de contractació pública. Des d'aquest grup municipal s'ha advertit que, de no aclarir-se els seus dubtes, portaran aquest cas a la Junta Consultiva de la Contractació Administrativa, l'òrgan encarregat d'emetre informes jurídics en aquesta matèria. Carme Mallorques, regidora de Cultura, ha reafirmat que les condicions del cinema Verdi són les correctes. Pel que és el cost total de la paella. Per tant, si algun dubte més...